Bon dia i gràcies per assistir a la presentació d'aquesta novetat, d'aquest llibre que des de l'àrea d'ensenyament i ciutat educadora s'ha preparat per l'inici d'aquest curs escolar i que tindrà bé a presentar-nos la regidora de l'àrea, la senyora Laura Lafarga, a qui li passo la paraula. Bon dia a tothom, gràcies per assistir-hi. La veritat és que aquest conte el que intenta és ser una eina tant per les famílies com per als infants que aquest any inicien la seva etapa escolar. I es tracta d'un conte singular perquè és la primera vegada que es fa un conte tan personalitzat en Palamós, on tothom pot reconèixer els indrets on es desenvolupa la història. Aleshores, al final, l'escola és un reflex de la societat actual i el que pretén aquest conte és posar de manifest la diversitat familiar, la diversitat sexual, la diversitat cultural i religiosa i la diversitat d'origen. I és un conte inclusiu perquè intenta que tothom es pugui sentir identificat, tothom es pugui veure reflectit en aquest conte i intenta posar de manifest valors com la llibertat, com el respecte i com la igualtat. Aleshores, aquest conte hem editat unes 600 unitats que es repartiran entre els alumnes que comencen primària, que és el moment en què es comença l'etapa obligatòria, l'ensenyament obligatori, però també ho repartirem amb els alumnes d'edat de 3 anys perquè intentem fomentar que sigui a partir d'aquesta edat que els alumnes s'escolaritzin per així garantir la igualtat social i garantir que redueixen les desigualtats a l'escola també. M'agradaria que la Lídia, que ha sigut la il·lustradora d'aquest conte i la que d'alguna manera ha ideat una mica la història, pogués explicar una mica com ho ha viscut ella. El conte en si, quan em van fer la proposta, en un primer moment em va fer molta il·lusió perquè, bé, el conte ja es comencem l'escola i jo aquest any també la començo com a mestra, llavors em va fer especial il·lusió i res. Vaig intentar ficar-me una miqueta a la pell d'un nen o d'una nena que comença l'escola i quines són les petites coses que aquests infants et reconeixen i recorden per tota la vida, el camí amb qui van a l'escola aquell dia, què fan a l'escola, què aprenen, a qui coneixen allà, que és al final el que els nens s'emporten a casa i al moment de venir-los a buscar, qui els ve a buscar, com es senten ells, amb qui poden compartir el que han viscut, que al final és una història senzilla però que esperem arribi a tots els infants del municipi. Doncs bé, com a equip de govern agrair i felicitar la iniciativa de l'àrea d'ensenyament Ciutat Educadora, a la Lídia que ha col·laborat en el llibre i posar en valor una acció més que des d'aquest equip de govern hem posat en marxa en les àrees d'ensenyament, de ciutat educadora, d'educació en especial en el nostre municipi. Per nosaltres l'educació és un dels eixos fonamentals dintre del nostre municipi. Sabem que són els pilars de les futures generacions, de la gent que en un futur estarà al capdavant dels organismes, de les entitats, de les empreses del nostre municipi i per tant ens interessa molt que els valors que es treballen des de les escoles, la companyonia, el treball en comú, el respecte, la integració, són uns valors que s'ha de treballar ja des de ben petits i el que pretén aquest llibre és donar eines, donar instruments tant en els centres escolars com a les famílies per poder introduir-los, per parlar amb els infants i que siguin conscients que avui en dia vivim en una societat diversa, vivim en una societat plural i que per tant aquests valors representats s'han de treballar ja des de ben petits. Una iniciativa més que s'uneix a moltes altres de les que tenim en el nostre municipi que hem posat en marxa darrerament per tal de potenciar aquest ensenyament en el nostre municipi. Podríem parlar de la posada en marxa de l'Institut d'Escola Vilarromà, una peça que creiem que ha estat fonamental en els darrers temps per millorar aquesta formació integral dels nostres alumnes, dels nostres nois i noies. Podríem parlar del projecte Magnet, podríem parlar d'un munt de qüestions que juntes, sumades, el que pretenen és això, la millora integral, tant formativa però també en valors dels nois i les noies del nostre municipi.